I el Museu Arqueològic Puig de Sa Morisca de Calvià obrirà les portes l'any que ve. L'obra està gairebé enllestida i ha costat 1.765.000 euros de doblers de l'impost de turisme sostenible. L'espai tindrà una exposició permanent, magatzem de peces, taller de conservació i àrea educativa. Està situada en el Parc Arqueològic Puig de Sa Morisca de 45 hectàrees a Santa Ponça, on s'han trobat jaciments en restes de cultures antigues diverses. L'Ajuntament de Calvià destaca que aquest museu és un projecte fonamental per a tot el municipi. La capacidad que tendrá, sin ninguna duda, no solo para disfrutarlo los residentes, sino la capacidad que tendrá para ser un atractivo de una industria turística que también necesita apostar por la actividad cultural, patrimonial y por el conocimiento de las propias raíces de nuestros municipios.